Segur que us sona, aquesta melodia. Potser l'hem cantat de petits o l'hem sentit en algun lloc, oi? Però i si darrere d'aquesta cançó, que sembla tan senzilla, s'hi amagués una història, molt profunda i, de fet, bastant commovedora? Doncs anem a descobrir-la. Aquesta és la gran pregunta. El que a primera vista sembla una simple melodia per a nens és en realitat el testimoni de tota una cultura, d'una llengua i d'una història de supervivència. Anem a gratar una mica, a veure què hi ha més enllà de la música. Aquí les tenim. Aquestes són les paraules que gairebé tothom coneix. Aquestes primeres notes són com la porta d'entrada a un món molt més complex del que sembla. La tonada és a l'Ebre, oi que sí? Però bé, ja sabem que les aparències de vegades enganyen. Llavors, per començar a desxifrar aquest misteri, el primer pas és anar directament a les paraules. Anem a veure què diu realment la cançó, perquè el seu significat i l'emoció que transmet són la primera clau per entendre la seva veritable història. I aquí, atenció, perquè arriba la primera gran sorpresa. Malgrat que tingui aquest ritme tan enganxós, les fonts ens diuen que Annie Cooney és en essència una cançó trista. No és una cançó de celebració, sinó que s'assembla més a un lament o a una mena de súplica. Ara bé, tot i aquesta tristesa, la lletra parla d'un vincle molt profund. Parla d'una connexió fonamental entre el món natural i l'espiritual, un tema que, de fet, és central en moltíssimes cultures indígenes. Val la pena fer un petit incís per esmentar que una de les versions més conegudes, la que va ajudar a fer-la famosa arreu del món, va ser la de la cantant Madeleine Chartrand. Gràcies a ella, la melodia va arribar a un públic molt més gran, encara que potser pel camí el seu significat original es va anar diluent una mica. D'acord, ja sabem què diu i què transmet, però d'on ve exactament? Qui la va crear? Doncs vinga, és hora de posar nom i cognoms als seus orígens. Aquí tenim les dades clau. La cançó pertany al poble Arapau, que és una tribu nativa nord-americana, i està cantada en iroquès, una de les llengües indígenes de la regió. Això ja ens la situa en un mapa cultural i geogràfic molt precís. Per tant, el punt crucial és aquest. No estem parlant d'una cançoneta inventada ni d'una melodia folclòrica sense més, no. No, és una peça autèntica de la cultura dels indis nord-americans, amb unes arrels profundíssimes en la seva tradició. Ara que ja sabem d'on ve, hem d'entrar en la part més dura, però també la més important per entendre el pes real d'aquesta cançó. La història del poble Arapaho és la clau per desxifrar la seva veritable ànima. Aquesta imatge dels tipis segur que ens resulta familiar. És probablement la que molta gent li ve al cap quan pensa en els indis nord-americans. Representa un estil de vida nòmada en harmonia amb la natura. Vaja, una imatge gairebé icònica. Però darrere d'aquesta imatge tan icònica s'hi amaga un contrast brutal, una realitat tràgica. El poble Arapaho, com tantes altres tribus, va patir una persecució feroç i va estar a punt, literalment, de ser exterminat per complet. I les conseqüències d'aquesta història, és clar, arriben fins avui. La població es va reduir dràsticament i, actualment, els descendents dels Arapaho viuen majoritàriament en reserves on sovint lluiten per preservar la seva cultura i la seva llengua. Arribats a aquest punt, podem començar a lligar caps, oi? Aquesta cançó ja no és només una melodia, és un artefacte cultural, un fil de memòria que ha sobreviscut a una història de violència i de pèrdua. I tot això ens porta a una reflexió important. Com ens arriba avui dia la informació sobre aquestes cultures? Les representacions que en veiem són fidels a la seva realitat històrica i present? La font que hem analitzat posa un exemple molt clar. Pel·lícules com Pocahontas. Sense entrar a valorar la pel·lícula, però sí que ens fa pensar en la distància enorme que hi pot haver entre una representació popularitzada i la realitat històrica, molt més complexa i sovint dolorosa, d'aquests pobles. I acabem amb aquesta pregunta. La pròxima vegada que sentim Annie Cooney o qualsevol altra cançó d'una cultura que no és la nostra, potser ens podríem preguntar què més estem escoltant, quina història de resiliència, de tristesa o d'esperança s'amaga darrere de les notes, perquè de vegades una simple cançó és la veu a tot un poble.